Hola. L'altre dia us vaig passar el que és la piràmide alimentària del 2015, d'acord? Que és la que es recomana actualment. El llibre la que teniu està malament, per tant no la utilitzeu. I encara ara hi ha versions més actualitzades d'aquesta piràmide perquè es parla del que són les piràmides ja ecològiques que tenen menys impacte mediambiental, on es considera que el consum de carn hauria de disminuir perquè la petjada que té a nivell de diòxid de carboni és molt alt i haurien d'augmentar el consum de llegums, verdures i cereals, d'acord? Dic per si algun cop en sentiu a parlar, que sapigueu que s'està parlant d'aquest tipus, també d'aquest tipus de piràmide. Realment la piràmide ecològica està molt relacionada amb la piràmide alimentària que estem veient, és a dir, el més recomanable és el que tenim a la base, és el que té menys impacte mediambiental i a mesura que pujo cap a la carn és on tenim més impacte mediambiental i hauria d'haver-hi menys consum de cara al medi ambient. Vull dir que encaixa molt bé el que necessitem amb el que necessita el medi ambient, justament. Anem a veure com funciona la piràmide, d'acord? Vam veure que el que fa la piràmide és que em dona una sèrie de recomanacions de freqüència. Teníem una ratlla al mig que m'indicava el que era consum diari i m'ho separava del consum ocasional. I el que vull és que aprengueu com aplicar això que tinc a la piràmide a la meva dieta del dia a dia. A la piràmide us poso que es recomana menjar entre 3 i 5 cops al dia. Abans es deia que era molt important sobretot no esmorzar al matí, actualment això no està tan clar. Molts cops hi ha estudis que diuen que no cal esmorzar a primera hora mentre es facin els 3-5 àpats al llarg del dia. Jo el que sí que us puc dir a nivell d'experiència docent és que quan venen alumnes que no esmorzen a casa, sí que normalment venen més cansats per la manca d'hidrats de carboni, d'alliberació ràpida, diguéssim, en l'organisme, i els costa més concentrar-se. Acostuma a passar. Però sí que realment actualment els estudis diuen que mentre es facin de 3 a 5 àpats al dia no passa res. A nivell digestiu, quan menjar poc i sovint sempre és el més recomanable perquè costa menys de pair i no arribo amb tanta gana al següent àpat. El que hem d'evitar són els atracons. Hem de menjar bé i equilibrat. No existeixen les dietes miracle. Totes les dietes miracle fan un efecte rebot i a la llarga recupero tot el pes que volia perdre en persones que necessitin règims d'aprimament, i moltes tenen efectes secundaris molt perjudicials com l'augment de cetona en sang i poden arribar a ser molt perilloses, sobretot algunes cetogèniques que tenen molta proteïna, pot hidrat de carboni i poc greix. Llavors anem a veure com s'ha de menjar bé. I si fem això, si mengem bé i fem esport, tindrem una vida sana. D'acord? Una persona que vulgui perdre pes, no? Que hi ha molta gent que s'amoïna de cara a l'estiu. Què ha de fer? Doncs fer esport cada dia, una horeta mínim si es pot, genial, i al mateix temps disminuir la ingesta d'una mica d'hidrats de carboni i greixos. Puc eliminar-los del tot? No, perquè el meu cos necessita un tant per cent d'aquests aliments, d'acord? I no oblidem l'aigua, que ja ho havíem parlat. Llavors anem a veure com seria una dieta. Com puc fer una dieta a partir de la piràmide? Farem una aproximació molt senzilla. És molt més complex de calcular, però ja seria més d'un grau superior de dietètica. Anem a veure per tenir unes nocions. Imaginem una persona que fes esmorzar a casa, dina, no fa segon esmorzar, berenar i sopa. D'acord. Aquesta persona anem a veure com li hauríem de col·locar les racions per complir la piràmide alimentària. Primer de tot, a baix de tota la piràmide m'estan dient que el que he de consumir, els hidrats de carboni, pa, pasta, farina, la patata, tot el que es pugui que sigui integral per augmentar el consum en fibra i segons el grau d'activitat física. A la piràmide clàssica posava entre 4 i 6 racions d'hidrats de carboni. Aquí hauríem de calcular una miqueta quin esport fa cada persona. Fem 6 racions d'hidrats de carboni per imaginar una situació. El que és una ració us ho explicaré després. Ara només el que faig és col·locar els aliments, d'acord? Per tant, si em calen 6 racions d'hidrats de carboni, podríem posar, doncs, per esmorzar, podríem posar 2 racions de pa integral, perquè això sabem que són hidrats de carboni. Per dinar, per exemple, podríem posar una ració de patata, després farem verdura, i podríem posar, per exemple, una ració d'arròs per acompanyar. Aquest arròs també integral. Tot ha de ser integral, d'acord? Què més? Aquí tenim 2, 3, 4, hem dit que faríem 6 racions per una persona que fes un determinat nivell d'esport, que s'hauria de calcular i no ho fem en aquest cas. Podríem posar, per exemple, per sopar,
Doncs, a veure, en vez arròs, en vez pa, patata, doncs aquí podríem posar, per exemple, 2 racions de pasta integral. Molt bé, ja han col·locat els hidrats de carboni. Anem al següent nivell. Al següent nivell tenim al mig oli d'oliva verge extra, que us vaig dir 2-3 cullerades soperes. Res d'això d'amanir, que m'estic una hora donant-li voltes a la setrillera, d'acord? On podem posar l'oli? Més. Es posa AOV, que vol dir aceite de oliva virgen extra, d'acord? Més AOV, que li tiraré al pa, en l'arròs també, o en la patata, li podem tirar una miqueta d'oli, d'acord? I aquí en la pasta també una miqueta d'oli. Què proporciona cada cosa, que no us ho he dit? Els hidrats de carboni, havíem dit hidrats de carboni que siguin polisacàrids, que són molècules grans, i aquestes molècules grans el que tenen d'avantatjós és que augmenten el sucre de manera gradual, que és el que m'interessa. Jo no vull pics de glucèmia, d'acord? Després, l'AOV, què em proporciona? Em proporciona àcids grassos monoinsaturats, que havíem vist que ajuden a protegir el sistema cardiovascular. Se n'ha de prendre cada dia, d'acord? Què més? Tenim després fruita i verdura. Com sabeu, entre les dues coses són 5 racions diàries. Anem a col·locar-ho, d'acord? Per exemple, per dinar hem agafat arròs i el podríem barrejar amb una mica, per exemple, d'enciam. No, perdó, l'arròs l'acompanyarem de peix, per exemple. La patata, per exemple, més podríem posar aquí 2 racions de mongeta tendra amb patata i que l'arròs em serveixi per acompanyar el segon plat. Aquí tinc 2 racions ja d'hortalisses. Per berenar podríem prendre'n aquí més una taronja. Ja tinc una ració de taronja, són 2, 3, me'n falten 2 més. Amb la pasta integral, per exemple, podríem posar-hi una ració d'enciam amb la pasta barrejat i podríem afegir, per exemple, més un plàtan. D'acord? Una ració de plàtan. D'acord? Per tant, si comptem en total han de ser 5. Tenim 2, 3, 4 i 5 racions entre fruita i verdura. Correcte? Molt bé. Persones que fessin règims d'aprimament. Normalment, quan hi ha dietes d'aprimament, a part que a nivell calòric s'hauria de disminuir el nivell de calories, que això també, com us dic, és de grau superior, normalment el que es fa és que es disminueix el consum d'hidrats de carboni per sopar. Per què? Perquè és prendre hidrats de carboni i després anar-me'n a dormir. Llavors es tendeixen a col·locar-los més durant el dia, que jo després puc fer esport per equilibrar aquest balanç energètic i no tant a l'hora de sopar. Què més? Després tindríem el que és la proteïna, en forma de llegum, havíem dit, pollastre, peix, ou, fruits secs. Cada dia s'hauria de prendre un grapat de fruits secs. Llavors, per exemple, aquí podríem posar més un grapat del que us agradi, nous, per exemple. Sobretot, no poden ser ni fregits ni salats, no em valen els quicos, d'acord? Però sí que poden ser torrats. Per exemple, les avellanes amb ametlles torrades estan molt bones, les anous, anacardos. Les pipes també servirien sempre i quan no siguin salades, que siguin naturals, etc. Cada dia un grapat de fruits secs. Aquí ja estic aportant proteïna. Què més? Perdoneu, sí, per exemple, la proteïna, aquí podríem posar, amb l'arròs podríem posar una ració de pollastre, d'acord? A la planxa, per exemple, sempre tècniques culinàries saludables, evitar els fregits i sobretot els refregits. L'oli d'oliva, que això no ho he dit, verge extra, es pot utilitzar per cuinar. Jo utilitzo el mateix tant per cuinar com per amanir. L'única cosa que no el podem refregir, és l'únic problema. Per què? Perquè és un oli que és monoinsaturat, té dobles enllaços, però si jo el refregeixo, aquests dobles enllaços es trenquen i es converteixen en saturat, que és dolent per la salut a nivell cardiovascular. D'acord? Estic posant les proteïnes. Eren 3 racions al dia. Entre 1 i 3. Puc posar aquí el grapat de nous, he posat una ració de pollastre i, per exemple, a l'hora de sopar, amb la pasta i l'enciam, doncs podríem posar-hi tonyina. Tonyina de llauna, si és oli d'oliva, i si fos verge extra ja seria ideal, o oliva de llauna que sigui natural, i encara millor, jo li tiro l'oli d'oliva, perfecte, d'acord? Aquí per sopar, si veieu, el que estic fent és una amanida, no? Una amanida de pasta, enciam i tonyina, o podríem fer pasta o podríem fer aquí llegum.
La llegum quin avantatge té? Que em cobreix dues parts, em cobreix la part de proteïna i m'està cobrint també la part d'hidrat de carboni. S'ha augmentat molt el consum de llegums. Abans es parlava d'un parell de cops a la setmana, més. Molts cops que utilitzem pasta, la llegum té més propietats que la pasta. Llavors, pensem-hi més amb ella, a nivell de, sobretot, molt fer amanides i barrejar coses, no? Agafo, doncs, per exemple, llegum, enciam, una mica d'aguacate, d'advocat, tonyina, formatge, i faig una bona amanida per sopar, una fruita i quedo tip, per exemple. Molt bé, ja he col·locat també la proteïna. Anem ara als làctics. Els làctics em diu de 2 a 3 al dia, d'acord? Aquí, com tinc el pa, no li he posat res, li podríem posar formatge, més una ració de formatge. El formatge, quan més tendre, millor. Quan més sec, com li hem tret l'aigua, augmenta la concentració de greixos i són saturats, desgraciadament, són dels dolents. Llavors, formatge tendre, formatge fresc, per exemple, també. Tot això és molt saludable. Si faig més curats, formatges que són els més bons, normalment si t'agrada el formatge, menys freqüència a la setmana. Els frescos diàriament es pot prendre. Què més? Em falten més racions, perquè només n'he posat una i són de 2 a 3 al dia. Per exemple, en aquesta amanida que he fet al vespre, també li puc posar més una ració de, per exemple, mozzarella. Tot barrejat. Què més puc fer? Doncs puc fer algun cafè amb llet, no? Perquè si no, malament rai, el puc posar per cafè amb llet, te amb llet, d'acord? Per esmorzar, a mitja tarda, com us agradi, aquí tinc una ració de llet. D'acord? Si veieu ara ja hem col·locat els làctics. Tinc una ració de llet aquí, una formatge serien 2, i després hem posat aquí un altre formatge que serien 3, i ja està, em sembla. Que formatge no vull i m'agrada més el iogurt? Cap problema, doncs en lloc de posar el formatge li poso el iogurt. Tenim aquests intercanvis. Tot això hi ha unes taules on m'apareixen els aliments i puc veure quins intercanvis de racions es poden fer. Sí que encara no us he explicat el que és una ració, això anem després. Més amunt de la taula, si us fixeu, ja anem al consum moderat. Per tant, ja he col·locat tot el que necessita una persona al llarg del dia. Que un dia vull prendre embotit? Si prenem pernil ibèric, d'acord? Per què? Perquè el pernil ibèric, els porcs, diguéssim, que mengen aglans, els aglans són fruits secs, per tant tenen omega 3, omega 6, i per tant el greix que té aquest porc, aquest pernil, és greix bo. Si no és pernil ibèric, el consum ha de ser ocasional, també. Si agafem embotits, sempre són més sans, el que tenen menys greix. El xoriço, el salchichón, no? Tot això, aquelles taques blanques que té, és greix saturat. Per tant, com més magre, pavo, pernil dolç, cuit, tot això és més sa. Que no vol dir que un dia no pugui fer un entrepà de xoriço, si m'agrada, però consum ocasional, d'acord? Vinga, això ja estaria. Ara quin problema tenim? Clar, dius, val, sí, molt bé, Irene, m'estàs dient això, però em parles de racions i jo això no ho sé traduir. Aquí hi ha unes taules, ja ara us donaré 2 o 3 perquè tingueu una idea, però això ja farem una activitat a classe on vosaltres ho preparareu. Jo us dic, perquè ho sé, que una ració de pa són 20 grams de pa. Per tant, si aquí, per exemple, tinc 2 racions de pa, vol dir que m'hauré de fer un entrepà de 40 grams, que seria una coseta així. Després, una ració de formatge, jo sé que són uns 15-20 grams de formatge. Per tant, aquí m'hauria de posar on és una ració de formatge, 15-20 grams de formatge. Però aquestes equivalències us les diria jo. Les fruites, normalment, una peça és una ració. Per tant, seria una ració que és una taronja. Si és una peça molt petita, una mandarina, per exemple, sí que serien 2 mandarines. Si ja estem parlant de raïm, maduixes, els pesos us els hauria de buscar. Quan es parla de verdures, mongeta tendra, que hem ficat aquí, enciam, les racions són molt grans, per tant, i com no és dolent prendre'n de més, només es fa un plat, un plat. Què més? La pasta, per exemple. La pasta i la llegum, una ració, són 50 grams cuits, sense suc. Per tant, si són 2 racions serien 100, d'acord? I llavors això es van fent les equivalències. D'aquesta manera puc fer una dieta equilibrada, aquesta seria d'un dia. Una de les tasques que us faré fer, com a treball d'avaluació d'aquest tema, serà justament que us prepareu una dieta saludable, explicar-me el per què heu triat cadascun dels productes. Espero que s'hagi entès com hem passat de la piràmide alimentària a què he de menjar cada dia, perquè veieu que realment la piràmide és molt útil. Doncs vinga, espero que us hagi anat bé i que mengeu super sa.